Bueno, comencem tocant el tema d'ahir, que és el més recent. Vas quedar contenta de l'organització, de com va anar el partit, del públic? Sí, la idea és que encara estem allà de ressaca perquè el partit, no sé, crec que va ser gros i vam respondre tots i totes les parts. No? Al final, en aquest partit tens molts interrogants. Una és si el partit et permetrà lluir el que tu vols. Crec que es van veure molts moments del talent que tenim, que també és una mica el futbol que a mi m'agrada, i en el partit així, i en un context així, és el que toca, no? Veure que vols ser ofensiu, veure que vols atacar, veure que ho vols fer d'una manera estètica, d'una manera que agradi, que evidentment t'enfrontes a un rival dur, perquè si no, no tindria gràcia aquest partit, i que hi respons també bé. Et falta aquella cosa de trobar-nos més i d'entrenar més i de poder treure encara més suc a aquesta generació i a aquestes jugadores. Però crec que tots plegats ens ho vam passar bé. Ostres, molta gent al Camp de l'Hospi, que al final també, quan organitzem el partit, una mica per equilibris, data FIFA, a Xile ve de jugar contra Itàlia, no pot jugar el cap de setmana, posar moltes coses a debat i decidir que el dilluns és un bon dia, que vinguin clubs, posar-hi autobusos. Crec que al final va ser una festa bastant atractiva a tots els efectes. Qui ho va seguir des de la televisió segurament s'hi va quedar connectat perquè el partit va tirar molt, i les jugadores estan contentes. Jugar amb Catalunya és una bona oportunitat, jugar amb determinades companyies és una gran oportunitat, i jo marxo ben orgullosa de poder dir que tenim selecció, i a partir d'aquí que cadascú una mica s'imagini. No? És difícil dirigir un grup que no el tens diàriament, sí, i que a més també tampoc tens a les habituals, entre cometes, no? Perquè és data FIFA, sí, perquè la majoria de les internacionals catalanes estan a la selecció espanyola. Mira, per parts aquí és, evidentment, no comptar amb les 7 que estaven amb l'espanyola, i fins i tot amb alguna més, que per lesions, per circumstàncies, al final no van acabar entrant, per sub-19 també, hi havia una concentració sub-19 aquells mateixos dies, i ja vam poder estirar una miqueta amb algunes. Això ho fa complicat, però també és cert que t'obre una mica la llista i et permet que hi hagi jugadores que fos ahir al partit la seva primera vegada, no? I quan tens absències pots tenir oportunitats per altra gent. Això va ser una de les coses bones del partit, no? Que al final fiques a gent nova a la combo i responen, i per tant dius, aquí podem tornar-lo a muntar, podem tornar a tenir una convocatòria de l'Espanyola i tornarem a tenir jugadores, perquè no només han respost les 16-18 amb les que vam poder comptar, perquè l'Estella es lesiona molt d'hora i Paola ni tan sols pot jugar per problemes d'última hora, i responen, no? Això és una part positiva. Et queda evidentment aquella cosa de si les haguéssim tingut a totes, què hauria passat? I a partir d'aquí, clar, hi ha una part molt fàcil d'aquesta feina, que és que les tens un dia i elles venen ultramotivades. Si les tens cada dia, aquesta motivació l'has de treballar més. Vull dir, ja s'ha començat a rumiar com a míster, no? Però va ser fantàstic, i en aquest context de trobar-te-les un dia, la predisposició de totes és fantàstica, i et queda aquella cosa de, bueno, vam haver d'ajustar moltes coses sobre la marxa, no? Que no apretin tant per fora, que vigilem amb aquest salt, coses de conceptes que ens hem de conèixer. Això forma part del futbol, que prou han fet elles per ajuntar diferents idees com les que en molts casos tenen els seus clubs. A la basca, ara pensàvem això, la selecció basca, la Federació Basca ha demanat reconeixement internacional, o demanarà reconeixement internacional per tenir una selecció pròpia disputant partits oficials, no? Això per Catalunya seria també un pas important si ho fes? És a dir, tu creus que la selecció catalana tindria molt bones opcions de disputar competicions internacionals davant seleccions del nivell com Xile, per exemple? Hi ha una part que és feina de despatx, que evidentment no ens competeix. A mi el que em competeix és que qui vulgui imaginar faci comptes i digui, ostres, si juguem a aquest nivell amb jugadores que ens reunim per l'hora de dinar, projectem 4 imatges de Xile i 4 plans, o 4 idees, 4 disposicions per traçar el què, i funcionem com funcionem. Imagina't, no? Si poguéssim entrenar, si poguéssim concentrar-nos, si poguéssim preparar-nos. Jo ho he dit sempre, i ho acabem veient en petites porcions, i hem de fer molta imaginació amb el que faci individualment un club, el que faci individualment una jugadora quan se'n va a un altre projecte, i aquí anem ajuntant catalanes i ja et pots fer una imatge del potencial que tindríem. I a nivell europeu, que és un continent on la classificació a un mundial seria complicada, perquè realment hi ha molta competència i s'acaba quedant fora seleccions de moltíssim rodatge,
però jo crec que sí, que a la llarga hi podríem fer bona feina, perquè talent n'hi ha un munt, ara mateix se n'està beneficiant un club o se n'està beneficiant una selecció com l'Espanyola, però sí, jo crec que sí que tindríem nivell. Però clar, estem jugant a futbol fantasia i a partir d'aquí, clar, jo puc dir el que sigui, jo puc dir, no, i em dones 4 entrenaments i li guanyem als Estats Units. Després has de jugar i has de poder arribar aquí, no? Però una de les coses positives del partit de Xile de dilluns és justament aquest, que ho hem pogut començar a plasmar. Fins ara ens estàvem imaginant també perquè només ens havíem enfrontat a autonòmiques, però ara sí, hi ha una selecció que ocupa un rànquing FIFA concret, que és la posició 38, que està preparant un Mundial, que té referències contra altres seleccions i nosaltres hi hem respost, i molt bé, i en molts moments dominant-les. Per tant, crec que podem imaginar, perquè és lícit imaginar. Ara, perdó, els constipats d'aquests. Sí, el fred de l'hivern. Traeix l'exemple dels Estats Units. Aquí, en aquest últim partit, 2.500 persones, fa 10 anys... 2.560? Afegim les 60. Fa 10 anys impensable, fa 20 encara menys. Quan trigarem a arribar al lloc on estan els Estats Units en futbol practicat per noies? Mira, els Estats Units a l'any 99 munten un Mundial que no l'havien de muntar elles i em sembla que hi ha més de 90.000 persones a Rose Bowl. El munten ara i potser no hi ha 90.000 persones, és a dir que els cicles de futbol femení no responen tant a fa 20 anys això era impensable, sinó que hi ha hagut moments, no? I al final l'afició s'enganxa a moments d'èxit, a seleccions d'èxit, a equips d'èxit. El futbol femení aquí l'estem vivint des de l'èxit que han tingut, que et deia, individualment alguna jugadora, el Barça fins fa gaires temporades doncs estava guanyant lligues, això connecta a la gent, l'èxit connecta a la gent, i ara hi tenim nostres jugadores que han sorgit dels nostres camps de futbol, que estan guanyant èxits amb la sub-17 espanyola, amb la sub-19. Això a la gent li connecta, això a la gent li genera interès, perquè la gent ens han programat perquè ens agradi l'èxit, ens agradi la victòria, i això tirarà. I ara estem en aquest moment i ens n'hem d'aprofitar perquè la festa que es va viure a l'Hospitalet és... No sé si és impensable, però és la que és ara i l'hem hagut de treballar. També és cert que rascant vas trobant que Catalunya ja havia jugat partits internacionals, no com a absoluta, no amb tant d'empaque com ara, però ja els havia jugat a l'any 2000, a l'any 2004. És a dir, que això ens anem movent. El que crec que sí que ens detecta, o com a mínim jo així m'ho prenc, és un desafiament per dir això no pot tornar a perdre's. És a dir, què va passar entre el 2004 i el 2014? Què va passar? Això és el que no podem permetre que torni a passar, no? De la mateixa manera que als Estats Units, de les 90 i pico mil persones que hi havia veient una tanda de penals contra Xina, va haver un moment que van desaparèixer, van ser incapaços de muntar una lliga consistent que no caigués per problemes econòmics. Aquest per mi és el repte, que no torni a ser una muntanya russa això, sinó que sigui cada cop un esglaó més alt, i a partir d'aquí arribarem fins on haguem d'arribar. Però aquest, si m'apures, és el repte que jo m'enduc, i la festa d'ahir és un... Ostres, podem muntar això, la propera vegada com a mínim han de ser 2.561 persones. I com a mínim ha de poder ser el mateix ambient i una miqueta més. I això crec que sí que s'ha d'aconseguir i no és tan fàcil. Com creus que es pot arribar a aconseguir això que dius que no és gens fàcil de fer? Un bon punt de partida és, abans del partit hi havia jugadores signant, jugadores, una lesionada, unes altres que són encara molt joves per venir, una altra també una miqueta tocada, com l'Elba, i hi havia cua. Hi havia jugadores que la referenciaven, que les havien vist a la televisió, que volien fer-se una fotografia, volien rebre una signatura. Això és un camí que a l'estadi hi haguessin molts clubs amb els seus xandalls, amb els seus anoracs, també agafant referències allà, de dir, ostres, aquestes són al màxim nivell, jo vull ser com elles. Això per mi és un camí. Després doncs, que hi hagués el suport institucional, que la Federació Catalana segueixi invertint com fa un parell de temporades que està fent, doncs és un altre camí. I a partir d'aquí que de moment, quan la seleccionadora truqui les jugadores responguin com respon ara. Això potser hi ha un moment que no existeix. Ara mateix, totes les que són part d'això se senten part de... No puc dir que no, haig d'influir, aquest és el nostre moment. I totes hi estan posant el seu talent i estan posant les seves hores i això és per mi el que és bàsic. I a partir d'aquí, doncs això, anar posant els llistons més a dalt. Què s'ha de fer? Revisar què va passar en el partit d'avui, si hi havia alguna cosa que es podria haver fet millor, doncs fem-ho millor.
i d'aquí en amunt, però hi ha bons punts de partida perquè és això, talent en tenim, disposició i predisposició de la gent existeix, aquell element fan que s'ha de tenir, aquest element mediàtic, aquest element s'està obrint i està existint i per tant estem més bé que malament, però jo sóc bastant exigent en aquest sentit i encara podem anar més. I estem acabant o no amb el concepte del futbol masculinitzat, el ponle más huevos i aquestes històries? Això no ho acabarem fàcil, o tampoc és només cosa nostra, diguem. Crec que partits com el de dilluns el que ens permeten és veure que el futbol pot ser intens també si el juguen noies, de la mateixa manera que pot no ser-ho si el juguen nois, és a dir, que de futbols n'hi ha molts i el que espero que la gent es quedés és energia. El partit tenia energia, tenia talent, tenia regats, la comparació a mi no m'ha agradat mai, tenia regats com els que pot fer la Debo, com els que pot fer la Carol, accions tècniques de totes les jugadores i protagonisme de totes les jugadores. Una jugadora de molta envergadura com la portera de Xile i una jugadora de menys envergadura. Això ens situa i ens planteja partits diferents. Però si el Gulli segueix funcionant la consigna de ponle más huevos, jo crec que no li funciona ja no a les noies, perquè no tinguin huevos, sinó perquè és que crec que aquest missatge amb els nois avui en dia tampoc funciona, o és com a mínim com ho crec jo. Vull dir, li has de donar una solució tàctica al jugador i en tot cas, si no el notes encès i motivat és per alguna cosa, però no serà vinga va, ponle ganes, sinó que jo crec que l'has d'estimular d'una altra manera, però és la meva teoria. I tu? És que fots moltíssimes coses. Com gestiones el teu dia a dia? Perquè ets seleccionadora, ets periodista, fas 1000 col·laboracions a tot arreu, ets esportista tu també. Com el gestiones? Pues cada dia és un dia i cada dia intentes trobar l'equilibri ideal en aquestes prioritats, no? D'intentar exercir la teva professió, una professió que m'apassiona i que tinc la sort de fer i de viure i de desenvolupar en llocs on em deixen trobar aquest equilibri i on em deixen disfrutar d'això. A mi m'agrada l'esport, m'agrada el futbol, m'agrada jugar-lo quan l'he jugat, quan he hagut de retirar-me m'ha agradat entendre'l d'una altra manera i de quina manera puc viure'l i sentir-lo d'aquesta manera. Entrenar on entreno és una sort, tot i que com a entrenadora que em sento et deixa sempre aquella cosa de vull més, però el context seleccions és una meravella, és un privilegi i jo l'estic disfrutant moltíssim perquè em permet passejar-me pels camps de futbol, mirar les jugadores, triar aquelles que a mi m'encaixen. Això és una sort que potser en un club no sempre es té i sempre estàs convivint amb tot això, no? Sempre el futbol com a rerefons de tot o sempre l'esport com a rerefons de tot i a partir d'aquí, doncs això, hi ha uns dies en el que l'arrenques com a periodista, el pauses per ser persona també i després el remates com a entrenadora, però tot sempre va sobrevolant. Jo crec que és qüestió d'organització, ho he hagut de fer sempre, perquè per jugar quan jugava també havia d'anar a classe, també havia de fer deures i també havia de veure la meva família i els meus amics i crec que aquest aprenentatge que he tingut a casa i que he tingut a l'escola d'aprendre a organitzar-me perquè era la base per poder fer tot el que volia. Si vols fer tot, busca la manera de fer-ho tot. I amb una mica de Tetris, a l'agenda ho trobem. Ara m'ha sorgit una qüestió anterior del partit d'ahir que he pensat ara, ja per tancar-ho perquè si no ens estarem anant molt de temps. Ja passa, ja passa. Jo amb les converses sí, puc allargar les eternitzo. La vida. Tu te'n recordes quan hi havia partits de la selecció catalana que significaven, la gran majoria d'ells, un acte, un esdeveniment de reivindicació nacional. Sí. Ara potser la política ha passat al primer pla en aquest sentit, hi ha una situació política molt bèstia i potser el futbol ja no és tant el futbol no em refereixo al Barça, em refereixo a la selecció catalana, un lloc de tanta reivindicació política nacional. Això ho vas notar el dilluns? Ha canviat alguna cosa? Provocat també per la situació política? Tinc la sensació que els partits de la selecció, si eren un espai o una oportunitat de reivindicació, era probablement perquè no hi havia prou espais de reivindicació, no? O perquè aquesta reivindicació no havia arribat als llocs de decisió. En el moment en què l'afició, en què el sentiment català ha trobat altres espais de dir-hi la seva, crec que el partit de la selecció ha deixat de ser
prioritàriament un espai de reivindicació. El futbol femení i el partit de Xile ja parteix de aquí les nostres prioritats són unes altres, que és reivindicar una altra cosa, que en tot cas és el futbol femení ha de tenir un espai. Crec que en aquest sentit s'hi ha posat una prioritat d'esport femení més que de situació política, perquè crec que tenim més feina a fer aquí, perquè partim de més enrere. L'altra feina ja s'ha anat fent i ja té molts més altaveus i molts més altres espais. I crec que no té tant d'arrelament un partit internacional de la selecció absoluta femenina com perquè realment la gent es mobilitzi per trobar-hi allà una oportunitat per treure la senyera. Jo en vaig veure moltes, cadascú va expressar el tipus de senyera que volia i el tipus de bandera que volia. Per l'aficionat xilè també va ser una oportunitat de treure patriotisme, però crec que els partits és tot just el segon partit que jo visc a casa. Hem jugat 3 més fora, a País Basc, a Galícia i a Navarra, i aquí encara és molt, anem a gaudir el nostre. Després ja, quan en fem 10, m'ho tornes a preguntar i t'ho torno a dir, sí, que això s'ha silenciat, abans reivindicàvem més i ara menys, però crec que això era més cosa de la selecció masculina que no pas de la nostra. Nosaltres ara crec que tenim feina a fer en direcció a demostrar que mereixem un altre partit.